Dones per la Història, el podcast que escriu la història amb veu de dona. Avui a Dones per la Història tenim el plaer de conèixer la trajectòria de la Maribel Nieto, cirurgiana i directora durant 20 anys del programa de cribratge del càncer de mama, actualment voluntària de l'Associació Maresme Oncològic i també va ser escollida Mataronina de l'any 2015. Maribel, benvinguda. Hola, bon dia. Gràcies per dedicar-nos aquests propers minuts de conversa. Maribel, has sigut una pionera dins del quiròfan, ja que als inicis de la dècada dels 70 la cirurgia sempre havia estat una especialitat reservada als homes. Però de ben joveneta vas obrir camí per les dones, però també dins de la teva professió. Sí, realment no estava reservada, estava... Acapada pels homes. I en aquella època, que quan jo vaig acabar la carrera, vaig acabar l'any 75, encara no existia l'examen MIR, amb la qual cosa no et podies valdre d'un examen per fer l'especialitat, sinó que tenies que demanar a quin lloc et volien per formar-te. Llavors jo vaig tenir sort perquè en una institució que era la Quinta Salut l'Aliança de Barcelona em van voler. Em van voler i em van formar, amb la qual al cap d'uns anys ja vaig tenir el títol d'especialista en cirurgia. Encara més dificultats, no? Sí. Afegides ja no només perquè sigui un sector en aquella època d'homes, sinó també per aquestes complicacions dins dels estudis. Hi ha com una anècdota, no? Perquè, clar, veien una noia i deien, què vol aquesta, no? I quan van veure que realment l'únic que m'interessava a mi en allà era aprendre cirurgia, doncs em van començar a tractar diferent. I a la carrera tampoc hi havia noies? No, a la carrera encara hi havia, jo crec que entre un 25%, no és com ara que ha canviat la proporció, però hi eren bastantes noies, el que passa que la majoria es dedicaven a medicina interna, a pediatria, amb especialitats més dermatologia, més en mans de... deien de mans de dones. No? Doncs anem a entrar a aquest perfil també doncs, coneixent totes les vessants. Aquest és el perfil digital de la nostra convidada. Maribel, com sempre fem, hem cercat el teu nom a internet i totes les publicacions destaquen que és una dona referent en el seu àmbit, com ara ens explicava i avançava, i ha fet moltes entrevistes. M'agradaria preguntar-li què sent un cop jubilada veient tot aquest llegat que ha deixat. No, ojalà sigui veritat. No? A veure, he treballat molt, amb molt gust, i contenta de la feina que feia, perquè m'ha agradat moltíssim la feina. M'ha agradat tant operar, com visitar, com fer recerca, com fer publicacions. O sigui, he disfrutat de la meva feina. I això per mi és un gran orgull, el poder dir que he disfrutat de la feina. I realment sí que he anat intentant ser pionera, sobretot amb la patologia de la mama, creant la primera consulta específica de patologia mamària dintre de l'Institut Català de la Salut, per exemple, el vocabulari de senologia que vaig fer amb un parell de companys en el Centre de Terminologia Catalana, el TERMCAT. Cosetes, però jo crec que n'estic orgullosa de la meva feina. També va ser el segon programa pilot de detecció precoç de càncer de mama que es va posar en marxa, va ser aquí a Mataró, i em van oferir la coordinació. Ha sigut difícil ser pionera en tots aquests temes? Jo crec que va ser més difícil al començament. Després... i anat fent camí. També la patologia mamària no ha estat mai reconeguda com una especialitat, però en canvi sí que hi ha estudis superiors. Sí, jo vaig fer el primer màster que es va fer en patologia mamària a la Universitat de Barcelona l'any 91. I tinc la sort de que em van acceptar i vaig poder tenir el títol de màster en aquesta primera convocatòria. I per què va decidir centrar-se en aquestes patologies mamàries on el càncer de mama? A veure, primer quan comences amb cirurgia doncs fas de tot el que calgui, i a més fent urgències doncs igual venia un sangrat, un ocluït, un apendicitis, i estem a tot, no? Llavors, mica en mica amb els anys ens vam anar tothom com subespecialitzant, no? I dintre d'aquestes subespecialitzats doncs, hi havia un que es dedicava més a la patologia abdominal, l'altre a la patologia de la paret abdominal, i jo em vaig quedar
amb la mama i la veritat que he disfrutat molt amb la feina. Una de les entrevistes, de les moltes, que estan publicades i que li han fet al llarg de tota la trajectòria, és aquesta, no?, que ens comentaves, no?, de les biblioteques. Expliqui'ns una miqueta per què li va agradar i la té en especial, no?, a carinyo. Això de les biblioteques és aquest recull que fan ells cada any la Diputació, de buscant una persona referent amb un tema que representi cada poble. I quan parlaven de dones pioneres, doncs vaig tenir la sort que em van triant a mi el ser pionera amb la cirurgia. I hi ha un recull de la meva història, podem dir, que la va fer un company meu molt estimat, que es deia Jordi Carbonell Roura. Ara ja està jubilada, però segueix activa, O sigui, segueix activa com a voluntària de l'Associació Maresme Oncològic. Quina és la feina que fan, també? Doncs fem una miqueta de recolzament tant als malalts de càncer com en els seus familiars. I fent activitats, fent acompanyament, vull dir, hi ha una sèrie d'ofertes que tenim a dintre l'associació. I una altra cosa que he fet també és quan portava un parell d'anys jubilada, em van cridar de l'hospital a veure si volia muntar el programa de voluntariat de l'hospital. Amb la qual cosa, després de jubilada, he treballat 6 anys muntant el programa de voluntariat. Ara està en mans, perquè ha anat creixent i un cop creix i realment ho has de donar en mans de gent que tingui més hores i més dedicació. Però també he tingut el plaer d'engegar-ho jo. Déu-n'hi-do, sí, al final moltes coses i no només aquesta és una pàgina, però podria escriure un llibre amb tot el que ha fet, no? Tampoc tant. Estàs escoltant Dones per la Història. Hem descobert molt a la Maribel, però anem als inicis. Per què va decidir fer medicina? Pel meu pare. El meu pare era metge, era cirurgià, era una persona extraordinària. Pensa que ja fa anys que va morir i encara em trobo gent que se'n recorda d'ell. I encara hi ha gent que em pregunta, qui ets la filla del doctor Nieto? I això també t'omple d'un orgull important, no? Era una gran persona, un gran metge i un gran cirurgià, i em va ensenyar el que no t'ensenyen a la facultat, que és el tracte amb el malalt. T'ensenyen a diagnosticar, t'ensenyen les maniobres quirúrgiques, però el tu a tu amb el malalt, com parlar-li, com acompanyar-lo, això ho he après del meu pare. I a més, una de les coses més especials, va poder treballar amb ell, no? Sí. Eren, bueno, els seus últims anys, però vaig poder treballar amb ell i molt contenta en ell com jo, de poder treballar plegats. Què és el que també destacaria de tota la seva trajectòria d'aquests primers anys i també de les dificultats, no?, que en aquell moment va tenir per exercir? Bueno, dificultats, ja et dic, és només a l'entrada. Un cop veuen que realment el que vols és fer cirurgia, ja t'accepten. Mai no faig entrar en disquisicions, però hi ha molta gent que entra als llocs buscant altres coses, no? I després, al llarg dels anys, sí que ha pogut, sí, no?, treballar amb moltes dones. Sí, i realment el que sí que t'haig de dir és que tant com estava a Barcelona com quan vaig començar a treballar aquí a Mataró, que els companys que em vaig trobar eren fantàstics, com a persones també i com a cirurgians. Ha tingut cas... parlar del doctor Chela, del doctor Bofill, del doctor Carbonell i després tots els que han vingut. Després aquests tres són els quatre que vam començar amb l'equip de cirurgia de la Clínica Aliança. I ha après molt, no?, també d'ells. Oh, i tant, molt. Ha tingut casos difícils, d'aquells que s'han portat a casa i han anat pensant com, no?, com es podia... Això és el dia a dia de qualsevol metge, emportar-te el cas a casa. No tanques la finestreta i s'ha acabat, sinó que el malalt te l'emportes amb tu i està amb tu i realment penses molt. Amb les coses que has pogut fer, les que has fet i les que no has pogut fer.
aquesta part psicològica, no?, que sí. Té doncs, a tots els doctors, totes les doctores, els cirurgians, en el teu cas, o sigui, combinar aquesta professió també amb la teva vida personal. Sí, sí. A vegades no li donem importància, no, però déu-n'hi-do la feina que heu de fer mentalment. Mm-hmm. Ja et dic, no te'l deixes a la feina, te l'emportes al malalt, te l'emportes a casa. Com va viure Maribel els últims anys a la professió abans de jubilar-se? Com van ser? Jo crec que, no sé, si van ser relativament difícils els començaments, els finals també tenen la seva part d'història, també podem dir. De saber que està arribant al final, no? Sí, i quan s'ajunta el que és burocràcia, administració, això crema molt més que el fet de la feina típicament de metge. Clar, a l'estar dintre del programa de detecció precoç tenia molta feina això administrativa i burocràtica, que jo crec que és el que em va començar a cremar al final. Hmm. Però bueno. Ara tranquil·la, a fi no? De bé, i tant que ara sí. Ara ja porta uns 9 anys jubilada. 8 anys. Em vaig jubilar el novembre del 2015. I a la família ha seguit algú els seus passos? No he tingut fills, amb la qual cosa... I els nebots no n'hi ha cap que hagi tirat per la medicina. No? Una llàstima, no? També, al final. Bueno, l'important és que facin coses que els hi agradi i que estiguin contents de fer-les. Això és el més important. Doncs anem a l'últim pas d'aquest podcast. De dona a dona. La dona que inspira a la dona. Doncs com bé diu aquesta entradeta, volem saber també si hi ha hagut alguna dona que l'ha inspirat especialment o que tingui de referència en aquests anys o als inicis de la seva professió. Realment, quan vaig començar, ja és el que parlàvem, que no hi havia dones cirurgianes. Jo vaig, en el moment que jo vaig començar a Barcelona, n'hi havia una al Clínic, una a l'Hospital del Mar, una a Sabadell, i jo no coneixia cap més, o sigui que és molt poquet. Amb la qual cosa, un referent com a dona cirurgiana no l'he tingut mai. Però qui ha influït molt en la meva vida i m'ha donat molt bons consells ha sigut la meva àvia. La meva mare va tenir la mala sort d'estar molt malalta durant molts anys, amb la qual cosa els avis vivien amb nosaltres com abans. I la meva àvia era el que podíem dir una dona sàvia. I em va influir molt i em va donar molta pau. I molts consells, no? Molts. I encara avui dia la recordo moltíssim. Doncs a Maribel Nieto li agraïm molt aquesta conversa, també que ens hagi explicat la seva trajectòria i com a pionera i referent també en el món de la salut de les dones, però també a la seva professió, en el seu àmbit. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Dones per la Història, un podcast de la Xarxa.